Amics i amigues, bona nit, ja sabem, avui divendres, cafetera, format o express, molts temes, damunt de la taula que anem ja a passar a analitzar amb els nostres convidats, i avui tenim un convidat especial perquè és una persona que es volca amb el seu barri, regidor, en este cas, del de, eh, Partit Popular, i estem parlant ja, han adivinat, de Toni Rodríguez, alcalde del Grau. Toni, bona nit, benvingut. Bona nit. Moltes gràcies i bueno, moltes eh, faenes que estan fent-se en el Grau, algunes més lluïdores que altres, però sense parar. Sí, això efectivament sense parar. Jo, si vaig eixir i, i li vaig dir sí a, a Arturo, va ser per el Grau i vaig dir si és el Grau no patis que, que hi estaré jo i, i donaré tota la feina que he que donar. Correcte. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies. Ja fa l'horeta a cap de setmana, a Caloret. A Caloret, sí, efectivament. Per un plaer compartir a Sintoni, que ho saps de la vida que ne dona en el grau. En el grau i ja no és el grau, sinó que li ho pregunten a Marina, que li ho pregunten a diversos llocs que ara ja ara parlarem. Doncs pues, si el pareix bé, senyor Pérez, comencem per vostè. Parlem ja d'aquesta confecció de llistes per part de quasi tots els partits, algunes més amagaetes, altres ja donant eh, cara eh, a personatges, a persones que van a composar alguna llista i pense que hi ha un bon fitxatge per part del Partit Socialista, Miguel Ángel Picorrey. Bé, és una opinió respetable. Jo no he sigut mai partidari d'aixos fitxajes, ni del PSOE, ni del PP, ni del Blau, ni de ningú. En definitiva, el que busques és un veí, un ciutadà que t'atenga, que, que te solucioni els problemes i que estigui a prop de tu i que no estigui endiosar i, i quan el busques el trobes i al final el que es tracta és això. Els fitxatges hi ve demostrat al llarg de la història de la ciutat que no han donat el resultat que s'esperava i prova d'això estan en les últimes i les anteriors eleccions municipals. En aquest cas el PSOE ens presenta un fitxatge Miguel Ángel Picornell. En el plano personal cap problema, res a comentar. En el plano polític eh, pues ens sorprèn no? que en este cas i sobretot perquè es presenta com, com un valedor del grau, d'on és ell, eh, per dir-ho així, per contraposar el que està fent Toni Rodríguez en el grau i per intentar captar la gent al Partit Socialista i a aquesta llista de Diana enamorant, m'es sorprèn que eh, no puga votar-se a si mateix. Que això ha passat a tres vegades, que ha passat en altres llocs, cert però és un poc trist que jo tinc de defendre públicament així, un programa d'un partit X on jo vaig en la llista i on seré possiblement regidor per aquest partit i diga a tots els gandians voten-li que jo no puc votar-li. Això és una llàstima. Vos pues dit això, senyor Rodríguez i del Grau, en aquest cas el senyor Picornell. Sí, el senyor Picornell pues, és un senyor del Grau, que fa molts anys que no viu en el Grau, i que, bueno, que no té res que veure, que deixa de ser grauero perquè estic a fora, però bueno, jo pense que sempre que un regidor té que estar en el seu barri, conèixer el seu barri i que tot el món el conega en el seu barri. I això és el meu pensar. El que vingues de visita, doncs pues bueno, bé, però tens que estar ahí palpant dia a dia, tens que tocar el teu terreno i xafar-lo tots els dies, i que li diguin, Toni, bon dia, com estem, i Toni, on vas, i Toni, d'on vens, i això, per mi, és el, el, lo més important d'un regidor en el, en el seu poble. Mm -hmm. Canviem, si li pareix el tema, senyor Rodríguez, i anem a parlar de les obres que estan portant-se a terme, algunes ja finalitzaes, en el seu barri o en el seu poble, perquè jo sé que hi ha molts graueros que continuen dient que, han, que, el, que el Grau eh, és, és, és un poble. Bé, podem parlar d'eixa barca que tenim eh, a l'entrar, la Grauera, de, de, això, de la plaça de les vies podem parlar de la remodelació pràcticament a cost zero o, ca, o baix mínims d'eixe pont que passa per damunt del riu com es poden fer tantes coses en tan curt espai de temps? Bueno, pues, no sé, a mi m'han passat estos tres anys i pico, quasi quatre eh, en una bola dir de que el no parar, el, el dir, bueno, jo he estat sempre en la Junta de Districte del Grau, i pensava que, que no, era falta, no feia falta tampoc estar a primera, a primera línia per a poder fer coses per al teu barri, si no estava en la Junta de Districte per a poder defendre el meu barri i que encara que fos a tercera o quarta línia jo poguera tindre la satisfacció de quan venia entonces, la senyora Pepa Frau poguera dir-li les coses clarament, i quan venia el senyor Manuel Orengo, doncs pues exactament igual. I jo sempre, quan he entrat un regidor a la Junta de Districte com a president, sempre li he dit, si ho fas pel grau, en tindràs al teu costat. Si claves la cullerà, la primera dentellà serà la meua. Així és que el grau és ma casa i vull que ma casa estiga neta, a ser bonica, una bona cuina, un bon comedor, i serà la meva política del grau que ho ha aconseguit, no? Entres en el grau i és que es comences a veure coses noves que estan simplement remodelitzades i a més en el plan, en plan d'empleo, és a dir, el cost pràcticament ridícul. Com no ha aconseguit, el caràcter que té Toni, és, estem veient, igual té que estigui a frau, que ho que diu, evidentment, es tracta de, de voler, de sentir i d'estimar el grau i en aquest cas, indudablement en Toni això ho coneix, ho ha mat. Aleshores, estem veient ahí imatges no? de, de, de com es va arreglar aquest pont, eh, total hi havia que canviar-li les tuerques dels tornillos, tampoc va fa falta fer grans eh, palau de congressos ni, ni, ni endeutar la ciutat de milions d'euros per a que vinguin i que estiguin a l'aire i que... no fa falta ja que ja fa el carrer, i en aquest cas Toni és un expert en això. Eh, ho, ho veurem, ho hem vist en l'Ajuntament, en la plaça de les Vies, que allò durant anys ha estat el cartellet, allí a l'entrada i quan voltaves en la rotonda del Grau, per anar cap a la platja veus el cartell de Nile tèmpore, Aleshores, benvinguda en Siris, i aquestes actuacions que en definitiva fan i milloren la qualitat de vida de la gent del Grau. Sí, això... Ara hem vist ahí, per exemple, la famosa barca. Ja t'han posat a parir la barca. Home, en altres llocs està, i és el que passa, que moltes vegades la gent se de d'on ve, qui és <coughs> i quina història té. Podrà ser que, posem, una, una barca ahí de trencadís? Posem, una barca com puga ser, per exemple, l'escultura de Belles que està allí en el Club Nàutic, que és molt guapeta. És molt bonica. Mm -hmm. Però si és guapeta, no tinc per què tampoc val una barca de disseny a l'entrada del grau. Clar que no. no? Sí, però si és una barca que la gent ha utilitzat, que l'identifiquen al en el grau, i que jo quan entra allà, si fora foraster una barca, i allà enmig, doncs ja sé per on van els tirs, no? Sin embargo, la gent la critica. I això el que fa és pues, fer aquesta micropolítica ¿verdad? de microurbanisme, de intentar sí. solucionar... Ahí, el dia a dia. ahí volia plegar io Toni, perquè estàs fent una política, o esteu fent una política que aplega a, a, a peu de terra, que la gent la veu i la disfruta. Eh, és el que diu Miguel, no fa falta fer tants grans obres, quan potser lo, lo quotidià sí que està fent-se dia a dia. Sí, és... Eh, jo t'he dit que en juntes de districte, quan venia el senyor Mut, i jo li deia... Com és possible que eixa plaça de les Vies estigui tan abandonada? Senyor Mut és que quan estava el senyor Moya ho, ho havia deixat tot a punt ja per acabar d'eixa plaça. Ja ho tenia tot, tot enllestit. I, perquè jo he estat ahir i passa la legislatura, entra el senyor Mut i s'acaba la plaça. I ja no hi ha plaça, no hi ha diners per a la plaça. Com és possible? Si ja el senyor Moya ho tenia tot a punt, com, com no es pot fer? No, no, no te una altra explicació de que no es podia. Que tu no ho saps. Eh, que faltava, no podia i no podia no podia. Quan s'havien fet projectes, bueno, milionaris, projectes milionaris. I s'havien pagat els estudis dels projectes milionaris. Per això ho dic, els projectes no valen fort. uns diners, i uns diners, molts diners. I, I no es podia fer a eixa plaça de les Vies, i sí que es podia. No es podia obrir eixa, eixa barrera a, per entrar al port, que, de ha costat sang i llàgrimes, perquè... Ahir hi havia tres administracions, Aduanes, Autoritat Portuària, ADIF, DIF, trens monstruos, eh? que no, no és fàcil votar-los, però és el estar ahí, damunt, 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 pegant el colpet, i, i estàs sempre donant la llaga, i, i ja no donant la llaga a d'ells, sinó també als tècnics de l'Ajuntament, perquè estiguen damunt del projecte. O sigui, I a mi a voltes passa, eh, a ha pujat a Urbanisme i algú més amagat perquè sou molt llavors, jo no, la veritat, jo, jo ho sé. Tu t'imagines en València, tècnic... en València, eh, Toni, allí en la maleteta, esperant i llagós, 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 com que no és delicat. Un tècnic moltes vegades, quan sent l'Ali en el Bascoi, s'assusta perquè no estan moltes vegades, vegades acostumats. Vull dir jo, jo no tinc res que, que reprochar a ningú, vull dir-te que gràcies a Déu s'ha fet tot el que a poeta a poquet ho han fet, no s'ha fet en seguida, perquè les coses no són tan fàcils com la gent a lo millor es pensa, pensa que tu arribes allí, eres l'amo de l'Ajuntament i tu manes i tots corrents van matant-nos a doncs pues, pues no, no, no és així. Anem a canviar el tema, si vos pareix, en este cas i el Pérez... Que que és així, sí, que sí, en bueno, les cases es... van a poc a poc i en constància s'arriba a tots els Però al final, Toni, la satisfacció eh, deu de ser doble, no? Quan has aconseguit algo que miraves cap arrere fa 30 anys i això no ho han pogut aconseguir els altres, aquesta satisfacció té que ser doble. Però mira, tens, eh, jo tenia el, el taller de Gandia al Mar, i llavors jo li pregunté a la directora de Gandia al Mar, tu me podries fer això? Diu, sí, entra, perquè puc fer coses per al grau, per a fora no. llavors dic, entonces me podries pintar els columpios, mentre estos estan fent allò, els pintors, que no estan parats perquè la barca encara està arreglant, mentre els fusters estan arreglant la barca, els pintors no me podien pintar els columpios. és no? pues, pues sí, i bueno, me pinten tots els columpios del grau, incluïts de les escoles. I me deixen tots els columpios, bueno, la gent passava i hi havia 12 homes assentats al redor d'un columpio i feia, collo, l'Ajuntament, tanta gent per un columpio o per dos columpios, i jo feia, si no ho farà ben fet, si, si no em costa un duro, ho paga el taller de, de la Generalitat. I traure i traure parcs, traure parcs d'on pràcticament tenen solars. Els solars, doncs pues, sí, mira el carrer Ripoll, jo tenia una demanda de principi de la legislatura, que aquests parcs estaven abandonats, encara millor n'hi havia que cedir un, uns pocs diners li se devia a un dels propietaris d'aixòs terrenos. Li se va pagar a senyor, immediatament comencem, a veure com ho fem, a veure com no ho fem, a veure si va, si no va, bueno, ja estan els parts en marxa. Els parcs s'acaben i, bueno, i la gent contentíssima de tindre allà els carrers, pues que allí potser no passa ningú, sinó que és darrere del Mas, Mas i el que és el carrer Ripoll, la plaça de, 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 que n'hi ha allà darrere, bueno, pues allò s'ha quedat, que els xiquets allí disfruten com a cosacos i allò era bueno, un hort que n'hi havien quatre taronxers, dos enredraders d'eixes moraes... I allò era una vergonya, en quant n'hi ha edificis que dins tenen una piscina, són dúplex, bueno, caríssims. I havien entrat a comprar eixos edificis gent de molta pasta. Això és, Miguel, la paraula palpable de que quan els diners no arriben fluixen les idees. Qui tinga idees i qui sàpiga qui puga portar-les a terme. Sí, però és, en definitiva el que hem dit al principi, és el xafar del dia a dia del, del ciutadà, no?, en aquest cas el grauer. Eh, vam estar visitant així sobre, per exemple, els periodistes i vam veure que efectivament estava tot tancat, eren finques i enmig hi havia un tros d'hort que quan plovia s'enfangava ah, i quan no plovia els cotxes aparcaven de no? Sí, no? I quan preguntes, diuen, no, no, això, això porta 10 o 15 anys a Xina. 10 o 15, és que no em porta 4 o és que el va pillar en el peu canviat. No, no, 10 o 15 anys a Xina, ah, pues bé. I que arriba ell i pim pam pim pam ho fa. Aleshores, lo que es tracta és això de, de, de menos crispació, ja. menos vore si ton pare o tamà treballa en tal puesto o és fill de no sé qui o si Deus o estàs embargat o enredat. I anem a lo que fa falta, diu, a la faena. Això és dir, fer política de carrer i a peu de carrer i xafar carrer i conèixer, en este cas, el, el barri de Grau. Li sona, senyor Rodríguez, alma de acero? Pues sí, molt. Bueno, pues acaben de fer una cosa extraordinària, des de fa cinc anys estan fent coses extraordinàries, ara vostè mos contarà què està preparant també per a esta associació perquè acaba d'entregar unes finestres tecnològiques a l'Hospital de la Fe de València per al servei d'oncologia on els xiquets moltes vegades, desgraciadament, tenen que estar aïllats en aquestes finestres tecnològiques simplement és per a poder fer videoconferències, parlar per telèfon, veure pel·lícules, és a dir, una alè, una respiració pues, eh, que Déu gràcies eh, alegra un poc la vida d'estos de, de xiquillos que estan desgraciadament ahí, ahí tancats. Un Alma de Acero és una associació que està allí en el grau ubicada, en el qual ni, té molta gent del grau implicada en l'associació la, en i un dia, un cert dia vam vindre a veure si es podria aconseguir un local. En eixe moment no en tenia, però vaig no, no patiu que quan la idea meva era fer les noves oficines d'Ajuntament en el grau, quan tinga les oficines i remodele el eh, que és el, el centre del Marcelí Pérez, el centre social, dic allí n'hi haurà un lloc per a posar-vos una oficina i encara que ells es pensen que a mi ja m'he oblidat, a mi no m'he oblidat les coses, sinó ara les dones del grau vaig canviar d'ubicació de despatx, tenien un despatx executiu, els vaig donar un més gran, els jubilats que n'hi ha ubicats allí en el, en el centre social també tenen el seu despatx i ara es tocarà d'ells el seu despatx també i el molí Santa Maria ja, ja té els papers arreglats per a que li firme la, la, la n'hi haurà despatxos que seran compartibles i n'hi ha despatxos que no perquè n'hi ha despatxos que allí n'hi ha un, una sèrie d'oficines que la poden compartir com l'associació Sant Nicolàs de, de la barriada Sant Nicolàs i el Molí Santa Maria potser el poden compartir, perquè tots els dies no van anar allà a l'oficina, poden estar una hora uns i a l'altra hora els altres. I també tinc l'oficina Palma de Acero, perquè diu, estem pagant un lloguer, uns diners que podíem emplear per a fer altres coses, i estem pagant un lloguer, Toni, tinc molts consideracions, no patiu, que jo només remodele el centre social, allí tindreu una oficina on podreu reunir-se tots els dies, perquè van tots els dies. Uh -huh. Eh, jo veig quan passa per, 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 el, per el carrer el David ells estan allí, que tenen la seva oficineta, i estan tots els dies amb les seves motos allí, i fan la seva xerraeta i fan les seues tasques. Perquè en aquest cas, eh, Pérez, eh, la gent veu que es munta un festival, en esta edició última, cinc festival, però la gent no veu, i n'hi ha, ha que dir-ho, perquè també eh, són diners que aporta l'Ajuntament en infraestructura, en cedir el terreny, i ara en cedir un local gratuït per a que puguen fer les seues reunions i que continuï aquesta associació cap avant. Sí, evidentment té tot un cost, i pas igual que a la Setmana Santa o a les Falles, mm. l'Ajuntament sempre ha d'estar també al costat dels veïns, no? i quan fa falta pues, tira mà d'aquesta infraestructura, de lo que siga. En aquest cas, pues, eh, diu doble satisfacció, perquè eh, la gent que està en l'Hospital Oncològic de la Fe, aquestes finestres a huertes, pues, eh, permet estar el dia a dia, el fer més portadora eh, aquesta malaltia o aquests dies que has d'estar allí en quimioteràpia o en radioteràpia i en aquest cas, mm, desgraciadament, cada volta és moltíssima més gent que, que està conscienciada amb el càncer i sobretot quan afecta a unes edats molt tempranes i fins i tot molt inesperades. Aleshores, Arma de Cero, que mm, en principi són quatre peluts moteros, i després resulta que l'alma no la tenen d'acero, sinó que la tenen molt planeta perquè ajuden i col·laboren en tot això. I és mateixa, per aquest contrast de la imatge que donen i el que fan, s'ha guanyat el respecte de la ciutat i la comarca. A més de veure, doncs, pues, des d'ací, un abraç per aquesta tasca que està fent l'alma al d'acero, Maraboto, Chiqui, Avant i que no puguem mai amb vosaltres. Canviem de tema, perquè en este cas, senyor Rodríguez, apelar un poc a la gent amb una minusvalia, pense que és molt rastrero, i vaig a llegir textualment lo que va dir Diana Morante en una rota de premsa. Le pedimos a Torró que deje de reírse de los graueros y de las personas con movilidad reducida. Faig jo la introducció? Bueno, jo pues sí, bueno, pensé que no és motiu, eh, en el grau, mai en la vida, ningú s'ha vist de, de ningú disminuït, al contrari. I jo, el eh, Salente, eh, donat compte que eixa demanda d'eixe xiquet, que volia veure son pare, i ha hagut tres legislatures prometent un ascensor perquè baixara al port el xiquet i l'ascensor no va vindre mai. Era com escriure la carta al rei, però el rei, l'ascensor, no el portava. I jo vaig dir, no pateixis, que tu passaràs. I vaig portar el xiquet a Arturo, al despatx, i Artur va conèixer directament el xiquet i va veure que era un xiquet reduït, que anava en un cotxet elèctric en el qual no podia entrar en el port i els cotxes són pesaíssims, això pesa moltíssim per baixar allà i tenia que anar-se'n a la duana, córrer tota la duana per arribar allà, bueno, doncs és quasi un quilòmetre i mig, tenia que córrer per veure un pare a lo millor traure el peix de, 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 les, de, de, les, Llavors li ho vaig dir a Arturo i Arturo es va conscienciar en l'assunt i va dir anem a per totes i anem a obrir aquesta porta. I, ara, i ara, si li pareix, posem en antecedents en el tema de que anem a parlar i es tracta de l'ascensor, que ha tardat un poc més en l'Ajuntament del Grau per motius que no han sigut de baix cap de prisma per culpa de, de govern de l'Ajuntament, perquè s'ha tingut que demanar permís a Marina per a que aquest ascensor funcionarà. I ara ja funciona, l'ascensor ja eh, compleix tots els requisits, però ha tardat uns dies més del que eh, no. es pensava. Totes les coses, eh, molts voldríem ser, no ho sé, jo trobo que els milagres es fa la Mare de Déu, el nostre Senyor, els milagres les persones no els fem. Eh, entonces, aquest ascensor ha tardat una miqueta més de lo normal, perquè diuen que és més conflictiu o més problemàtic un ascensor que tinga que pujar 8 escalons, que un ascensor d'una finca, que ho tenem fet, el col·loquen, claro. té 10 pisos, això està controlat. Sin embargo, un ascensoret menut, perquè jo ho sé, per tècnic, si m'ho han dit, un ascensor d'una casa que té que pujar un sol pis, però a aquests ascensors, posar-los en, en nivell, o posar so, és, són molt costosos de posar. Este no ha sigut tan costós. O sigui, L'IMSS, l'Institut Social de la Marina, en el seu dia, va prometre que posaria un ascensor perquè ho marcava la llei o una, o, una rampa i tal. Jo vaig parlar en el veïnat i el veïnat em va dir que una rampa li pareixia massa grotesco, allí una rampa es llevava a puesto, però que un ascensor sí que estava decidit a que, a que es fera. Entonces vaig parlar en l'IMS i, i en companyia de la, de la cofradia de Peixcaors, que en el seu dia el seu va prometre a d'ells, doncs pues bueno, forçarem un poc la, la maquinària immediatament de l'IMS des de Madrid i ens va dir que sí, que, que sí que estava disposta a posar-lo. Una cas... acceptat, posarem en marxa, tota la maquinària va fer-lo i demanar-lo. El demanaren, vingueren, li ho concediren, ja teníem els pressupostos fets en Gandia, però ells bueno, volgueren encomanar-lo en Madrid. L'empresa de la Coplovich de Madrid va, va ser la que es va quedar, o la subhasta, o com es vulgui dir, la concessió d'aquest ascensor. I va vindre, ho vam posar, el vam fer, bueno, contentíssims, però a voltres les coses no marxen a la primera. L'ascensor ja va, l'ascensor funciona, però, clar, aquest ascensor és d'ací inoxidable i tanca hermèticament dins. Llavors, què passa? Que el eh, lo que és l'altaveu que n'hi ha dins, el telefonillo que n'hi ha dins de l'ascensor, va emportar un aparatet, eh, no sé si és de Movistar o d'Arcel, però que eh, l'empresa de tavernes, que és la que portarà el manteniment, no es pot aclarir com va aquest aparatet, no l'ha fet funcionar. Llavors ha decidit ja, per activa i per passiva, ja per amenaces meues, dir, eh, arregla això, que Políticament estan dient-me que jo sóc un inepte. En quant a això s'havia d'haver arreglat ja, ja, fa un mes i pico que està l'ascensor ahir, i, i jo quina cara, cara, cara a la gent del grau, quina cara tinc per dir això? En quant nosaltres a mateix, al minusvàlid o a la gent, així jo personalment, a pujar-la dalt de les escales a poquet a poquet perquè la gent entrara a l'oficina de l'Ajuntament. Dic que a mi només arruen els anells sí, està clar, està clar, però coses. és que, és que eh, si tirem un poc la vista darrere, tanta queixa de que l'ascensor ha tardat dos mesos, tres mesos en posar-se en moviment, bueno, pues, doncs, eh, cal recordar a la gent que abans eh, aquest edifici albergava un ambulatori i els dos últims anys eh, era una guarderia. Els pares tenien que pujar els xiquets al bec o els malalts que tenien la cama trencada tenien que pujar com es buscaren o poguessin arreglar-se la vida. Entonces no van posar l'ascensor, els que manaven. No, el amor, molt... ahí, claro, en ese comunicado. Diana Morán, le pedimos a Torro que deje de reírse de los bragueros y de la persona con movilidad reducida. Dice que sabe de movilidad reducida, más enllà del militante socialista que va a montar el Siri, como ya ni en Siris, va pues sí. muntar montar el Siri en, en el día de la inauguración. ¿Qué sabe Diana Morán y el Partido Socialista de movilidad reducida si cuando vas por las de Gandía acaba en una pared? ¿Qué sabe Diana Morán del grau o de la platja de Gandia, on jo tinc carrers encara, on no puc pujar una caire de rodes. Qui riu de qui? Sí. Ja està bé. Ja està però bé. Sí. Si vols que continuem parlant de l'ascensor, si retarda un mes, o si fa 30 però anys però si que no, no estava, està si va ja parlant ja de l'ascensor, del telefonillo i del que vulguis. Però deixe vostè de riures, no de graueros. Diu de mi mateixa. Perquè sí. vostè va ser taxatiu, senyor Rodríguez, en política hi ha un límit i el PSOE lo ha sobrepassat. Sí, n'hi ha vegades que sí. N'hi ha vegades que potser s'agarra a ixa cosa que té tan poca importància, haguem tantes d'importància que no li ha fet ni cas. Que ara una cosa que són dies, el que ara s'arregla un telefonillo, que es posa el telefonillo directament a la, a la BDL de, de l'Ajuntament, perquè ella, clar, si es queda algú tancat allí i té un poc de claustrofòbia... El telèfon d'emergència que es diu. Clar, el telèfon no. d'emergència, que pugui cridar perquè nosaltres la clau li obrim, que no hi ha cap problema en, en eixes coses però bueno, volen donar-li a lo millor importància a lo que verdaderament no ne té. I ja, com, com has dit tu, allí han tingut, pues, eh, no ho sé, la friolera de, de 15 anys, 20 anys, un, un centre de salut en el qual han pujat els malalts en camilles, han pujat els malalts en mal de cap o en mal d'esquena o en mal de cama i coixos i han pujat allí dalt i entonces no feia falta l'ascensor, sinó quan estaven malalts no feia falta. Fa falta ara perquè pareix que mos burlem de la gent que no pot pujar. Doncs pues no, no mos burlem de ningú. Al contrari, l'apoyem, l'alentem i l'ajudem en tot el que podem a eixa persona de, de mobilitat reduïda. I això ho sap tot el grau, que a mi em coneix. És que canvia això perquè digui, no, no, benvinguda sigui a ascensor, benvinguda sigui accés, s'ha retrasat però mos pareix molt bé perquè després de 20 anys la gent amb mobilitat reduïda puga accedir a eixe lloc i possiblement demanem a més llocs del grau. Molt bé, adelante, al costat. Diu, no, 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 L'ascensor s'ha retrasat, la culpa és de Toni. I a més muntant el numeret. Entonces, no, però vostès en quin segle estan vivint? No, hi, havia, Tambien... hi, havia, hi havia que veure altres coses. Claro. Hi havia que veure tot el que s'ha canviat. Que la gent sí que ho veu, la gent no és tonta. I la gent veu que el grau ha pegat un canvi. I jo no dic que és de més, no vaig fer res, indiscutiblement, mai ho diré, el grau està més bonico, i ara està més bonico que mai, i antes ja estava bonico, i jo vaig fer unes declaracions, me'n recordo jo, quan estava a la Junta de Districte, que m'ho va demanar Vicent del Pato, i vaig dir, jo sí, tu vols tu fer unes declaracions? Sí, el grau està bonico? Dic, sí que està bonico, i cada any està més bonico. I quan he entrat jo, pues, totes les mancances que n'hi havien, que n'hi havien moltes, pues, he intentat solucionar-les si no estan totes, estan quasi totes que no sé si la pròxima legislatura bueno, n'hi ha encara o moltes coses o acabes el grau i ja no va faltar ningú però, però n'hi ha, ha, moltes coses fetes i la gent ho veu vull dir que la gent no és tonta I com la gent ho veu el cada dia i no ens pensem que diu és que no n'hi ha memòria històrica, no d'haver en el grau per lo menos jo sempre ho he dit el grau fa un, raspà i es deu menuts en la devesa i ja saben el que fer la raspà. Imagina's que això de que no hi ha memòria, això podríem pues, parlar. Però esta és la diferència que es triva entre, bueno, eh, unes persones i altres Ell, quan eh, l'Escarra en aquell moment quan governava ho feia bé, ho aplaudia. Veure, Aplaudir l'Escarra a la dreta me temo que en tres anys i mig, quasi quatre, no ho han vist mai, eh? Perquè en el manual està escrit de que no es pot fer i ells continuen en el manual de política, no xafen el carrer. O si sigui, està bé, com ha dit, i no passa res, el grau ha millorat. Com va millorar, suposa en Mari Carmen Pérez i tota la gent que treballa més o sí, sí, menys del de grau. millorat. O sigui, a poquet a poquet i tal. Evidentment, tots voldríem tindre el barri lluent i preciós. També preguntes, bueno, i si està tot fet, perquè als polítics, senyor, no, no segur, mai, per què volem els polítics, no? Segur que algú té al cap. Per això t'he dit, que, que tot és, sempre hi ha un cosa que fer, no? I aleshores, pues, eh, si es fa i beneficia els ciutadans, benvingut siga. Què tires a faltar, com he dit això? això. Utilitzar moltes vegades aquestes xicotetes coses, pues jo no ho veig bé, perquè en definitiva el que està... Trata... S'ha mirat el grau, molt bé, senyor Rodríguez, al seu costat. El que no pot ser és buscar ahir pa pavor veure si em faig la foto, pavor veure si aquell fa un debat i jo li retruque. Ah, I, ja no, I, ja no és el sol és el grau, vull dir que al mateix temps compartixes una altra, una altra que és la, la d'agricultura, i ja veu que ha mogut la cova al parpalló, de los siglos de los siglos, ningú, era impossible obrir la cova al parpalló, pues ha sigut possible. Sí. Així una, una altra cosa en el plenari, per exemple, que li se va tirar en cara, el tema de, de, de rius, netejar els rius. A mi, des d'agricultura, eh, ens van muntar ahir un, un tinglau per veure qui pagava, qui no, ni ha diners, qui no, en marmol, en denúncia, però diners. I en definitiva està tot això. És que el riu Serpis està ple de brossa. Sí, és en... però és que això, la gent tenia que saber que la competència és la confederació, no és l'Ajuntament de Gandia. Perquè a voltes l'Ajuntament de Gandia entra dins del riu a netejar les canyes i damunt el guarda el denúncia no t'amargues, hem venit a tirar grava dins del riu per a fer el, el tir i arrossegament i resulta que l'han denunciat per tirar la grava dins del riu, que la grava potser ho ha netejat, ha, ha tapat l'herbeta eixa i ho nivellat. No, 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 eixa grava que has tirat, torna-la a emportar i, i damunt denunciat. Vull dir que a vegades han ha coses que, que, que bueno, que, que elles mateixa eh, fan la contra, perquè jo en el riu, ahí darrere de la casona i tot això, hi ha entrat de, del meu Departament d'Agricultura, que no mos toca, però com ve que és una necessitat, que el talut, això que n'hi ha ahí, s'ha d'arreglar i s'han de tallar les canyes, i, i el que és l'Urbanització de Nicolau, perteneix a la Junta de Districte del Grau, pues intenta posar les màquines o, o els homes d'agricultura, que no es toca en la seva missió, però dic, che, igual té, feu-ho, perquè és una necessitat. Si hagués un incendi, s'encendrien les cassetes i això no és possible. Hem consumit, senyor Rodríguez, senyor Pérez, 29 minuts, que es diu a pressa i ràpid que ha passat el temps, però sí que m'agradaria l'últim minutet, 30 segons per a cada un, que doneu la vostra opinió sobre la presentació, en este cas, d'una nova llista a la nostra ciutat, perquè el senyor Pérez, representant als Verds, anirà en eh, solitari eh, i no com es pensava en un principi en companyia del PSOE. Eh, Benvenido sea, perquè anem a és un dels pocs polítics eh, de la ciutat de Gandia, de, de, de lo que és la història, eh, coherent i, i sempre respetuós en el medi ambient i en tot el que li han voltat. Això si diu blanc és blanc, no diu color xocolata, com estem veient últimament. Te dic perquè eh, per a mi sempre ha sigut una, una pèrdua de qualitat el que anava quan lligat en alguns. No li fa falta a ningú, si volen votar els verds i volen que Peris estigui i que faci ja políticament ambient, és ell, no és ningú. La prova la tenim ahir, en Joan Lluís Soler, que està i no està en el PSOE, però sí que està, però pareix que no està, i de quan en quan en els plenaris pregunta per alguna cosa. Perquè d'aquesta persona sí que podem dir que ha sigut sempre leal eh, amb les seues idees. I la veritat és que sí, mm. és un conegut meu, no és amic, perquè jo, veritat, doncs, ha estat en puntuals eh, reunions que ha estat ell, i ha parlat en ell, i quan venia, ja el dic, jo he estat en la Junta de Districte, i quan ell venia al grau pues, a oferir coses o a dir coses, doncs pues, l'ha atès com un, un company més, un amic que ha vingut a dir les coses, ja el dic, més conegut que amic, però que, bueno, una persona molt respectable i que, verdaderament, pues sí, té unes bones idees i i han sigut respectables sempre. Senyor Pérez, moltíssimes gràcies, molt bona nit, bon cap de setmana. Igualment, gràcies. Senyor Rodríguez, un plaer. L'esperem pront perquè mos conta Però... cases molt, molt, pues quan... molt boniques del, del seu barri. Quan vull gau. és que el barri del Grau està un poquet lluny de Gandia dia i això és el que passa. És el que passa. I com sempre diem, eh, vostès són els que tenen l'última paraula de lo que si es diu. Moltíssimes gràcies. Precaució en les carreteres. Bona nit. Mm -hmm.